la força d'un color penetra en aquestes terres, tenyint de passió planes, turons i serres. L'equilibri dels vers que sota aquest cel planeja, al cor sento els batecs, veient el cim que festegen. El valor de les arrels que s'endinsen a la terra, sé quins són els seus anhels, no hi ha treva a sa guerra. El seny de la natura em porta el verd d'aroma, sento que no s'atura, deu bufar de Tarragona. Aquest aire m'asseca els llavis, me'n vaig al coro a fer el vermut. Faré un piquis labis mentre es toca el mamut. Ei, Melilla, m'han dit que ja no pujo el forro a la Torre Nou. Què passa, que des d'aquí he marxat a Mallorca i ja no confiava en mi, o què? Mira, Àlex, no em toquis els collons. No estàs per la feina. Ja pujaràs. Ja poden veure com estan preparant el primer castell, que serà el 2 de 9 amb folre i manilles. Per ser una petita polèmica que s'ha originat arran d'aquesta exhibició de Sant Fèlix és l'ordre d'actuació. Els castellers de Vilafranca han demanat ser primers i no han hagut d'entrar en sorteig. Això vol dir alguna cosa? Influeix tant l'ordre en què s'actua per Sant Fèlix, no, Ramon? Home, influeix una mica. Jo crec que tampoc és decisiu, perquè evidentment el més important és tenir bé els castells, però sí que és veritat que sortir primers, doncs una mica, doncs, sempre és una petita avantatge. Tot i així, crec que no és una avantatge definitiva per fer una bona actuació. Els castellers de Vilafranca, que aquest any encara no han provat el 2 de 9 amb folre i manilles, aquesta serà la primera vegada, però que el que sí es pot dir és que és la colla que més l'ha descarregat al llarg de la història. Ja ho ha fet en 5 ocasions. 5 dosos de 9 descarregats, això vol dir que és un castell que mai es pot dir que es tenen garanties, però sí que els castellers de Vilafranca diuen que enguany el tenen millor que mai, i això és molt dir. Sí, la veritat és que els de Vilafranca van ser els primers que el van provar. Se'ls va escapar el primer descarregat, però després, arrel del primer descarregat, que em sembla que va ser per Sant Fèlix del 95, ara pràcticament són els grans dominadors d'aquest castell, no? I són els que més vegades l'han descarregat. També serà interessant veure com els hi van els dos primers castells a Vilafranca, perquè d'això dependrà un tercer castell amb que molta gent que s'ha reunit aquí a la plaça somia, com és el 3 de 10 amb folre i manilla. Si els hi va bé el 2 de 9, si els hi va bé el 4 de 9 amb el Pilar, doncs és molt probable que el tirin a la tercera ronda. Atenció, que els quarts ja estan col·locats, estan a punt ja de posar-se també els quins, aquí els tenen. Està a punt de convertir-se, doncs, en un intent aquest 2 de 9 amb folre i manilles amb què començarà aquesta exhibició de Sant Fèlix. Aquí tenim els quins col·locats i ara, si el donen per bo, veuran com la dificultat, la lentitud en què s'ha trigat per muntar tot el peu de castell es torna amb rapidesa. Toc de castell, intent, doncs, de 2 de 9 amb folre i manilles dels castellers de Vilafranca. Comença a pujar, ho poden veure, al pis de setens. De moment, força parada l'estructura. No es veu cap problema aparent i ofereix moltíssimes garanties. Atenció a l'entrada dels dosos. Vinga, lluiteu, que sorri aquesta manilla, lluiteu! La veu inconfusible de fons. Molt parat, el folre i les manilles, perfecte. Això és molt important. A punt d'entrar, Cotxador i Enxaneta ja. De moment, treballant molt bé els castellers de Vilafranca. Pràcticament ja el tenen carregat, a punt d'entrar ja a l'Enxaneta. I certament es veu molt segur, Està perfecte aquest 2 de 9, Està increïble. 2 de 9 amb folre i manilles, carregat pels castellers de Vilafranca. Comença a sortir ja la canalla. En principi no han de tenir cap problema pel descarregar, Està molt, molt parat. I no ens han enganyat gens ni mica quan deien que el tenien millor que mai, perquè certament
se'ls ha vist una facilitat sorprenent en aquest 2-9. Fantàstic, fantàstic, aquest 2-9. Sense comentaris, és que pare, sembla un 2-8, sembla que l'hagin fet amb un pis menys, eh? Increïble. A més, sense gens de nervis, molt parat. Certament, Vilafranca és difícil que ens sorprengui ja a aquestes alçades, però fent castells com aquest, amb aquesta exultant seguretat, doncs deixen clar que estan tan forts, podríem dir, com sempre, o com a mínim com les últimes temporades. Molt bé, molt bé. Això els hi donarà una grandíssima confiança per afrontar les dues properes rondes. Els primers aplaudiments de la plaça de la Vila a la colla local, els anfitrions, els castellers de Vilafranca. De quina... Molt bé, malparit. Què et pensaves, doncs? Sigui com sigui, poden veure, ara els veuen, els castellers de Vilafranca com estan preparant el 4-9 amb l'agulla. És el castell que intentaran aconseguir tot seguit. És l'única colla del panorama casteller capaç, a hores d'ara, de fer aquest castell. Sí, són els descobridors d'aquest castell i els dominadors fins al moment. Hi ha algunes colles ja que estan provant el... que estan fent proves, com sobretot, com per exemple la Vella de Valls, i, però bueno, fins al moment Vilafranca és amo i senyor d'aquest castell, i el castell inferior aquest any l'han fet 5 o 6 vegades a la perfecció, i ara veurem a veure com els hi va amb un pis més. El 4-8 amb l'agulla, l'han descarregat enguany 4 temporades, una altra vegada el van carregar, però el 4-9 amb el Pilar encara no l'han provat enguany, aquest és el primer intent d'una colla, recordem-ho, que l'ha descarregat en dues ocasions al llarg de la seva història. Un castell, veuran, extremadament difícil i extremadament espectacular. És un 4-9 amb folre i per dins es vesteix un pilar de 7 amb folre. Sí, aquí hi ha la dificultat afegida molt gran respecte al 4-9 en què les crosses del folre no poden anar amb el peu a dintre del castell perquè han de càpiga les agulles que han de subjectar el terç del pilar, no? Llavors, clar, això fa que una, sobretot una dificultat molt, afegida molt important per a aquest castell. Ja tenim tot el tronc de l'estructura del 4 col·locada. De moment no es veu cap problema apreciable. No, no, de moment fa força bé i han pogut veure per un moment com s'estava vestint també el pilar. Els dosos ja estan col·locats. I segons el cap de colla, en Francesc Moreno, les coses van bé. Aparentment, així van força bé. S'està deformant una miqueta de quarts i quins, però vaja, tampoc res que no es pugui defensar quan ja s'està a punt de carregar. No, de carregar no, de fer la primera aleta. Perdó, sí, la primera aleta. Carregar el 4, volia dir. El 4, efectivament, ha quedat carregat. I ara podrem comprovar com l'acotxador entrarà dins d'aquesta estructura per coronar el pilar de 7 amb folre. Aquí tenen el moment en què l'acotxador de l'estructura del 4 corona el pilar de 7. Ara, rapidets, però amb molta cura de no tocar el pilar, s'ha de desmuntar l'estructura del 4. Sí, és molt important. El pilar està molt bé i si el 4 no li fa nosa, tindrà moltes garanties de poder-se com a mínim carregar el castell. Ja surten 600. La cosa pinta bé. Surten també els quins. Ara els quarts, es deixaran anar els terços, carregat. 4-9 amb el pilar carregat. Veurem si poden descarregar. Està treballant molt el pilar. Ai, ai. Atenció, que l'estan aguantant, molt bé. Impressionant, eh? Impressionant la feina del quart. Impressionant la feina del quart, que s'ha torçat completament i l'ha aguantat. Ha hagut un moment que semblava que el pilar queia, però entre el terç i el quart ho han aguantat molt bé. I ja el tenen. Ja tenen el tercer 4-9 amb el pilar, que es descarrega en la història del món casteller. I la plaça de la Vila també vibrant amb la colla anfitriona, amb aquesta, amb els castellers de Vilafranca, celebrant aquest 4-9 amb el pilar. Fantàstic, fantàstic. Això els hi pot donar ales per, sobretot, la tercera ronda
amb aquest projecte que tenen d'intentar el 3 de 10. Ara estaran més motivats que mai. Sant Fèlix, he pujat dalt la muntanya de Sant Pau per demanar-te personalment que puguem assolir el 3 de 10 amb folre i manilles. Què van dir els castellers de Vilafranca? Doncs que si els hi anava bé el 2 de 9 amb folre i manilles i els hi anava bé el 4 de 9 amb l'agulla, provarien el 3 de 10. Els hi ha anat molt bé el 4 de 9 amb l'agulla i el 2 de 9. Per tant, a la plaça estem veient com s'està muntant ja el folre i les manilles del 3 de 10 que intenten tot seguit els castellers de Vilafranca. Aviam com anirà aquest intent. Vilafranca té un avantatge amb aquest possible castell, que és que té una gran experiència en folre i manilles. Són la colla que ha descarregat més dosos de nou, fins i tot han descarregat un pilar de 8 i n'han carregat diversos. O sigui, en castells de manilles tenen molta experiència. Potser en contra tenen que aquest castell l'han començat a treballar una mica tard. Pràcticament s'han decidit a mitjans d'agost. A veure com els hi va. Tant de bo que puguin compactar, que puguin tenir un peu fort i amb garanties de suportar el pes, que el folre i les manilles puguin aguantar. I és un castell que implica molta gent. Ja no només gent de la colla dels castellers de Vilafranca, sinó que la pinya és tan immensa, tan enorme, que molts aficionats s'hi han afegit. Atenció que sonen les gralles. La veritat és que de moment molt bé, perquè a folre i manilles i terços, que és lo fonamental, no hi ha massa moviment. Massa més moviment del que hauria de ser desitjable, clar. Pujant al pis ja de setens. Vinga, dosos, va, Vanessa! Va, dosos! I dosos que també pugen. Atenció, atenció, que això va prou bé, eh? Va molt. Oi, ara ja no. Però, Sant Fèlix, sisplau, reuneix tots els sants el dia 1 de novembre. Que ens facin pinya, que ens ajudin. T'enrotllaràs o què? 3 de 9 amb folre. Temps tindran al llarg de la temporada perquè després del que hem vist aquí segur que ara sí que no el deixaran altres de 10, no? Jo crec que no l'haurien de deixar, evidentment. Ha sigut molt bon intent. Jo crec que l'únic inconvenient que han tingut per arribar més lluny ha sigut això, potser la premura de temps amb el qual l'han preparat. I amb aquest poc temps que han tingut, arribar fins on han arribat, doncs és una molt bona prova. Sobretot tenint en compte que el problema més gros que hi ha en aquest castell, que és folre, manilles i terços, ai, perdó, folre, manilles i quarts, és el problema més gros i la veritat és que l'han resolt bastant bé. Ara intenten el 3 de 9 en folre, un castell que han descarregat 3 vegades ja aquesta temporada i on es mouen amb certa facilitat, entre cometes, perquè estem parlant d'un 3 de 9. Aquest 3 de 9, bueno, presenta alguns canvis respecte a lo que era el tronc del 3 de 10 de quarts per amunt. És el 3 de 9 més clàssic, el que han anat fent al llarg de l'any, i en principi no els hi ha de portar cap problema. Tot i així, és un castell de 9, i amb el cansament que porten els castellers en aquesta hora, doncs pot afectar, però vaja, en principi presenta molt bona mida. Ja portem, millor dit, 3 hores de castells a la plaça de la Vila. Tenim els dosos col·locats. I té molt bona pinta, està molt paradet. Sí, sí. Treballant, però bé. Molt rodó, molt bé. I ja tenim els més menuts a punt de fer la feina. La cotxadora ja... Ai, s'ha enfonsat. La regla s'ha enfonsat una mica. I ha provocat una sotregada, però vaja, l'han salvat molt bé. I ara carreguen el 3 de 9 els castellers de Vilafranca. Han salvat molt bé la rebrincada. Aviam si no el deixen moure més i poden salvar la sortida de la canalla, sobretot. Jo crec que s'ha sentat prou bé.
Ara la sortida de dosos tornen els problemes. Especialment a la regla. Però vaja. Però vaja, molt bé, molt bé. Ja tenen pràcticament salvat el castell. Sortida ja del pis de sisens. I completen una grandíssima actuació amb el 2 de 9, el 4 de 9 amb l'agulla i el 3 de 9. Idèntica que la que van fer a Tots Sants l'any 96, crec, després d'aquell intent del 4 de 10. El 4 de 10, sí senyor. Els aplaudiments de la plaça de la Vila a la colla local, els castellers de Vilafranca, que, com deia en Joan Ramon Ocaña, acaben de completar una extraordinària exhibició. Em sembla que la gent comença a tenir gana. Però fem un pilar? Home, davant d'aquesta gent, com a mínim el pilar de set. Un pilar de set que aquesta temporada només han descarregat una vegada. I en una altra ocasió el van carregar. Ja tenim fins al quart col·locat. Seria la cirereta ideal per la magnífica actuació que han dut a terme, si l'aconsegueixen descarregar. Toc de castell. Que ja s'ha convertit, doncs, en un intent de pilar de set dels castellers de Vilafranca. Fins al quart col·locat, i ara ordenen, fins al quin, perdó, col·locat. Han ordenat ja tirar l'acotxador i també comença a pujar l'enxaneta. Aquí veiem ja l'acotxador que està arribant a esquenes del quin, de la quinta en aquest cas. Un moment, va molt bé. L'enxaneta s'estrena en pilar de 7, crec, perquè se va estrenar a l'Arbós com a pilar de 6, és nova, i enguany suposo que serà el seu primer pilar de 7. Germana de la Vanessa. I força petita també, eh? Sí. Nissaga d'enxanetes de pilars, doncs. I tant, i tant. Ja està a punt de carregar. Va, la motxilla ja. Salvada sense gaires problemes. Pilar de 7 carregat pels castellers de Vilafranca. Veurem què passa a la sortida de l'enxaneta. Si aguanten la sortida de l'enxaneta, pràcticament ja el tindran. Sí, sí, amb molta solvència. Han parat molt bé. La veritat és que el Fèlix i el David, sobretot, són una garantia i pràcticament paren tot el moviment que els hi ve, el poc moviment que els hi ve, perquè també la veritat és que el de dalt també és molt bo. Aquí les abraçades amb aquesta petita enxaneta que acaba de coronar el pilar de set dels castellers de Vilafranca. Una molt bona manera d'acabar una gran actuació. Quin Sant Fèlix més ben parit. Han sortit amb la cua entre cames, eh? No ens en refiem, eh? Aquests paios al concurs. En què vols que es guanyin? D'aquests no me'n fiaria. Però si nosaltres fem el que hem de fer, guanyarem. Clar que guanyarem. No parlem tant del concurs, que demà encara hem de fer castells. Demà els matxicarem amb el pilar de 8. Vols dir? I tant. Vaya merda que farem tots plegats, oi, Xavi? Sí, i ho veuràs com acaba el pati del Figuerot. Pac, i també en Jaume Boguera, que és el que li donarà braç. Dos castellers d'excepció que han descarregat la Torre Nou Fort de Manilles al pis de quarts. Exacte. És a dir, que realment dos castellers experts per a suportar tots els trontots que puguin dur les manilles i això, doncs, a portar l'èxit d'aquesta construcció. Comencen a pujar ja part una de les manilles. Una construcció fragilíssima. Sí, molt fràgil. Un forre també impressionant el que col·loquen avui els castellers de Vilafranca. Realment el peu que han aconseguit el supermet i veurem ara com
pujaran les crosses del Pilar, ho farà el Primeres Mans, que és ni més ni menys que el David Miret, un dels destacats membres tècnics de la colla, i darrere el seu germà, el Fèlix Miret, que serà el quart d'aquesta construcció. Doncs entra en aquests moments en Jordi Colomera a l'agulla, crosses d'aquestes manilles, la Sílvia i el Jaume Clavé, i van arribant poc a poquet les manilles. El Fèlix ja ha agafat, està cridant amb Francesc Moreno que es lligui el folre, que es lliguin... que ja s'ha lligat per baix, amb mans a la faixa, remena apretant força de pit, i veurem... El Fèlix diu que està molt bé, eh? Sí, sí, sí. Diu que està parat, que de moment la construcció està força bé, veurem si les manilles són capaços d'aguantar tota l'estona d'aquesta manera per al Fèlix Miret, un Fèlix Miret que té el costum de remenar molt a cops de maluc abans d'acabar de col·locar-se bé. I encara remenarà quan hagi pujat el David, eh? Jo veig que aquestes manilles remenen encara una mica. Sí, no han pogut parar encara al castell. Cops de maluc de nou del Fèlix Miret. Ara les manilles buscant una millor ubicació. Unes manilles que avui sí que poden fer passes enrere. Si I, que, avui el... I que, a més, no notaran pràcticament el pes, perquè avui han d'aguantar el pilar i aquestes manilles no se senten amb el pes del pilar. Del pilar. De moment l'han donat per bo. Les manilles comencen a treballar força. Avui el forre haurà d'estar més encertat que mai per tal de no trontollar gaire, perquè les manilles puguin sentir-se còmodes, però realment ja van molt de trontoll a les manilles, eh? Molt de trontoll, i avui les manilles l'han de treballar molt, perquè amb el Fèlix no li ha d'arribar cap cop de baix, perquè la Míriam és el primer pilar de 8 que fa. Per tant, no hi ha tota aquella gran confiança. Podríem dir que ella arriba per primera vegada a aquesta construcció i que, per tant, doncs, el David, que està treballant-lo ja molt bé, està arribant al pilar, pràcticament al salt de les manilles, el pilar que comença a patir una mica, està a punt d'entrar en aquests moments al pilar de 8, pilar de 8 carregat, realment s'aguanta molt bé, ara han d'aguantar... Ei, els espies! Diuen que n'hi han tots contra els verds. La vella què prepara? No he pogut entrar al local, però corren veus per l'alt camp que ho estan assajant tot. Melilla, no abandonis el 5 de 9. Haurem d'anar per totes. Preparem-nos. Guanyarem! Ella ve gent. La tribu veïna. Venim a ajudar-nos a guanyar el concurs. Ens n'hem adonat que hi ha camisetes. I em vull una, tio. Si veniu, haureu de patir molt. És una jornada de 6 hores intenses. Hi haurà sang i molta batalla. I tu què et penses? Porto 70 guerrers disposats a morir i a lo que convingui. Però vull la meva samarreta. Masó! No han de tindre por de les altres colles. Els de Valls no ens fan por. Els contrincants es trepitgin els talons. Aquest concurs de Tarragona serà nostre.
Us veig molt ben preparats. Hem de fer els castells que ja sabem fer. Ciutadans de la província del Penedès, iniciarem la batalla amb el nostre castell emblemàtic, amb la Torre de Nou. Els castellers de Vilafranca poden veure com preparen el Tors de Nou amb folre i manilles, que és el castell que han triat per començar la seva actuació. Si prenem com a referència el que vam veure per la Diada de Sant Fèlix, certament aquell va ser un 2 de 9 espectacular. Sí, de tots els castells que porten amb cartera els castellers de Vilafranca, aquest, tot i que és importantíssim, és el que tenen més a l'abast. Si abans amb les Joves de Valls dèiem que era lògic que sortissin de 4 de 9 sense folre, perquè era doncs, el castell que els donava més opcions, en aquest cas Vilafranca considera que ha de sortir a assegurar, si es pot dir assegurar un castell d'aquestes característiques. Però en qualsevol cas, de tots els que porten preparats, és el que han fet més vegades i el que hi tenen més confiança. 8.000 punts val aquest castell si es descarrega, 7.460. Digueu-lo! Si només es carrega. La veu de fons del cap de colla d'en Francesc Moreno. Sí, perquè es veia una mica bellugadís el forro i manilles, de fet encara s'hi veu ara, però amb aquest castell fins que no s'hi col·loca pes, i això vol dir els sisens, difícilment pots veure com està. És molt important la rapidesa per no castigar la gent de sota. Diguem-ne que és molt treballat, molt laboriós a l'hora de muntar pinya, folre i manilles. Digue aquestes manilles, no sé què! Però després és rapidíssim. Ho ha de ser. Ho ha de ser, ho ha de ser. Però en compte de no desequilibrar-lo, perquè evidentment és un castell difícilment defensable pel tronc. Ai, es veu molt ample, més que tres vegades, eh? En la imatge no es veu perquè l'agafem de canto, però... Digue, dai, això el què? Si es pot veure lateralment, la veurem molt més ample que tres vegades. 600 amunt, intent doncs de 2 de 9 en folre i manilles dels castellers de Vilafranca. Moment important, els favorits debuten en aquest concurs. Aquí a la imatge de la dreta ho podem veure. Els quarts han de començar a donar molt de pit abans de que comencin les rebregades serioses del castell. Si les manilles els poden parar, no té per què comportar cap problema. Atenció, que estan entrant ja al pis de dosos. I a Puigador i a Enxaneta també enfilant-se, cadascú per una rengla. Dosos col·locats, manilles treballant. Sí, però el castell va força segur, sí. Eh? Sí, la veritat és que sí. L'important ara, ja que està estirat, és que no pateixi rebrincades de costat, que de moment no n'hi ha hagut cap i que la canalla sigui molt fina. Atenció, que està a punt de passar l'enxaneta. Ha arribat ja a l'alçada de l'esquena de dosos, ara traspassa dos de nou amb folre i manilles, carregat pels castellers de Vilafranca. Molt bé i molt bé, eh? Sí, sí, la sortida de la canalla és molt segura i molt fina. Qui deia que aquesta canalla era novata? Ningú diria, eh? Certament s'han comportat, però que molt bé. Ja ho tenen. Doncs els castellers de Vilafranca ens acaben de demostrar que aquesta etiqueta de favorits no és gens ni mica gratuïta. No, no, estan fortíssims. Ha sigut un castell molt segur en tot moment. Que important és començar també. Què? Els matxaquem amb el 4 de 9 amb l'agulla? Va, som-hi. I ben atents ara, perquè jo crec que arribem a un dels moments claus del concurs. Els castellers de Vilafranca intentaran tot seguit el 4 de 9 amb folre i agulla. Si el descarreguen, hauran donat un pas de gegant. Per guanyar, clar. És un castell que fins ara només han fet ells i això els hi dona moltes opcions. Enguany l'han descarregat, el van descarregar per Sant Fèlix i tenen el pilar molt bé, o sigui que sobre el paper és un castell al seu abast, però no oblidem que té una dificultat extrema. Dels castells que s'han fet aquest segle, és el més puntuat. I mai s'ha fet per ser en un concurs. La canalla nova, petita, i que està rebregant una mica el castell. Sí, però van molt bé de temps, eh? Són rapidets. És un castell que ha de pujar doncs, molt més ample del que és normal. No oblidem que dintre el pilar doncs, hi ha una mínima expressió de folre, però també hi ha folre, això fa que vagi molt obert i complica la feina de terços i quarts. De moment està dels pisos baixos molt ben parat, eh?
Els dosos de l'estructura de la quadra ja estan col·locats i poden veure com es va vestint el pilar de set. Per dintre, la concentració habitual dels components del pilar. A punt de coronar-se l'estructura del 4. No està carregat el castell, recordin, tot i els aplaudiments. Encara li falta un món per carregar-se aquest castell. Això sí, va bastant bé. Va bastant bé, no es desfigura gens, només va obert, però això ja és normal. I aquí tenen com ajuden fins i tot els dosos a col·locar-se aquest petitíssim aixeneta. I ara moment decisiu, moment de desmuntar l'estructura del 4. Rapidet però amb molta cura. Mira, el que passa és que el baixen rapidíssim, eh? Un cop han sortit els sisens, l'estructura ja està bastant al límit, és el que està passant ara. Veiem com s'estiren els quarts. A veure, surten els quins. Ai, que caurà, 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 caurà i cau. Doncs ha quedat en un intent. Ja ho dèiem, ja ho dèiem. Mira, els paios aquests, tan felices que se les pintaven. No fotran aquests paios. Poseu el calen fresc. Com era previsible i com ja havíem especulat anteriorment, els castellers de Vilafranca tornen a intentar el 4 de 9 amb folre i agulla. I ho tornen a intentar ja, perquè han pogut sentir ja el toc de castell. I de moment es pot dir poca cosa, però sembla que el 4 està més ben lligat que l'intent anterior, em sembla. Està una mica més tancadet, els terços i quarts poden agafar bé a turmell. I també pot dir que han començat molt decidits. Sí, rapidíssims. Molta empenta. Diria que el fet de que la Colla Vella hagi carregat el 4 de 9 amb l'agulla els ha esperonat fort, a banda del convenciment de que és un castell que ja han fet i que tenen a l'abast. Està començant a deformar una mica de quarts. Pot ser per ser una pressió afegida el fet de que la Vella l'hagi carregat, no? Per descomptat que afecta, però en qualsevol cas diria que és un castell que en aquests moments estan lluitant doncs, contra la seva pròpia perícia, no? Vull dir, és un castell que han fet i que han de fer, vull dir, que tenen clar que han de fer. Suposo que la pressió màxima és aquesta. Els dosos de l'estructura de la 4 ja estan col·locats. I segons en Francesc Moreno, el cap de colla, les coses van bé. Punt de coronar-se l'estructura del 4. Ja està coronada. I ara a vestir el pilar de 7. Aquí veiem com la xaneta entra ja dins, com l'agafen els dosos. Sí. No, i molt ben acompassat de temps, eh? L'acotxador del pilar ha entrat just abans de que entrés l'enxaneta, perquè el temps està molt ben milimetrat. I ara el castell es veu força més segur que abans. Els quarts no pateixen tant. I ara penso que fora per molt que saltés, eh? I ara en el moment en què es deixi anar el quint del pilar hi ha un moment de risc, s'ha deixat anar i bé, està, en aquest moment és quan ha caigut abans, ara està molt bé. Atenció que es deixaran anar els terços, carregat! 4 de 9 al punt, rei agulla carregat! Veurem què passa a la sortida de l'enxaneta. L'enxaneta ja està baixant. L'enxaneta està a nivell del folre. També surt ja l'apitjador i està fora. Ja el tenen. Això està descarregat. Ja el tenen. Aquí juga a favor seu que tenen molta més experiència en els pilans que les altres colles. I un terç amb una potència extraordinària. Impressionant pel castell que és i per haver aguantat tan bé la pressió que els ha posat la Vella de Vall. Extraordinaris els castellers de Vilafranca.
Atenció als castellers de Vilafranca, que intentaran tot seguit el Pilar de Vuit amb Folre i Manilles. Un castell també per ells molt important i que si el descarreguen tindran les coses bastant més clares. Digue aquest petit tal, home! De cara a emportar-se la 17a edició del concurs. S'ha fet un silenci impressionant a la plaça de toros. Home, no és per menys. Potser tothom és conscient que aquest castell pot decidir moltes coses. No, a banda pel castell en si, que és un castell importantíssim. Toc de castell, intent de Pilar de Vuit amb Folre i Manilles dels castellers de Vilafranca. Aquesta temporada ja l'han carregat, les per Sant Ramon. Digue-les! Però no l'han descarregat. Digue, Schuster, vinga! Vinga, darrere, Schuster, va! Schuster, evidentment, deu ser l'enxaneta, pel pèl ros. Vinga-la! El gran jugador alemany. Vinga-la-li! Folre i Manilles estan molt bé. Entra ja l'acotxador, ja només queda l'enxaneta. Sí, el Pilar branda una mica, però de moment sembla que està controlat, això. L'enxaneta una mica lent. Atenció que arribarà ara el moment de fer la motxilla. Ui, ja se li ha marxat una mica. Atenció, el moment de fer la motxilla. Moment perillós. Veurem si ho salva. Pilar de Vuit amb Folre i Manilles carregat pels castellers de Vilafranca. Veiem el quart, aquí el tenen una mica empipat perquè segur que ell esperava una mica més. Home, tal com han anat els últims moments, que se li han anat una mica de costat al Pilar, penso que han fet molt bona feina, eh? Vull dir, poden estar contents d'haver-lo carregat. Ai, aquests paios... Encara ens fotran el 5 de 9. I que això que no han fet cap 5 de 8 els malparits. Però aquests tios són capaços d'això i de més. Què collons han de fotre aquests tios? No res fotran aquests tios, no el fotran el 5 de 9. Espero. Vilafranca intenten el 5 de 9 en Folre i aquí sí que podem dir que és un castell decisiu. Si el carreguen superen a la Vella de Valls, però si no el carreguen no. Bona cosa, expectació màxima a la plaça de toros de Tarragona. Hem de dir que els castellers de Vilafranca al llarg de la seva història ja han descarregat aquest castell, però aquesta temporada no han provat ni tan sols el 5 de 8. Això és un hàndicap important? Home, és un hàndicap important perquè doncs, resta confiança, però pel que hem sentit amb components de la colla, les últimes setmanes l'han assajat molt fort i van arribar a col·locar dosos en el 5 de 9 amb un assaig, la qual cosa és una garantia important. Atenció, doncs, perquè ja podem sentir la música de gralles. El 5 de 9, en Folre, dels castellers de Vilafranca, tira amunt. Puja bellugadís, però no es veu pas amb mala forma, eh? I l'estan muntant molt de pressa. Tant de pressa que ja tenen tot el tronc, l'estructura del 3 i la del 2 composta. I ara queden els dos ponts a dalt. Moment va bé. Sí, ara hem d'esperar l'entrada de dosos a veure què passa, si s'acaba de posar en tal castell. De moment, terços i quarts no han perdut forma. Dosos pràcticament col·locats. Ara sí, ja, tant els dosos de l'estructura del 3 com el 2 estan col·locats. Déu-n'hi-do el bé que va. Si l'enxaneta entra fi, tenen moltes possibilitats de carregar. L'acotxador de l'estructura del 3 també està col·locat. Falta l'acotxador de l'estructura del 2, que està una mica retrasat. Farà la primera aleta, però encara no està col·locat. L'acotxador de l'estructura del 2, Déu-n'hi-do el temps que estan aguantant aquest castell. Que el tenen molt parat. Es col·loca ara l'acotxador de l'estructura del 2 al carrer. Perquè l'han tingut estona, eh? I ara acabarà.
Hem vençut la nostra batalla. Hem demostrat una vegada més la nostra força i coratge. Superant-nos en nosaltres mateixos en els moments més difícils. Però ja sabem quins són els nostres anhels. En la nostra batalla no hi ha treva. La proesa més gran, el castell més preuat de tots els temps, ens espera per Tots Sants. Us vull veure a tots, cada dimecres i cada divendres, assaig a Cal Figuerot. Jo crec en vosaltres, i tot el món casteller es mereix veure l'aleta del nostre 3 de 10. Aquí, en aquesta plaça,